Ho vaig veure al cinema. El nen, a la pel·lícula, descobreix que té por i se n'alegra. No pas de tenir-ne, sinó d'haver après que del que sent se'n diu por. O que la paraula por que tants cops ha sentit és allò que ara el sotraga. Tinc por, xiscla, somrient, gairebé la por extingida per l'eufòria de la descoberta. Com aquell nen, tants cops he escoltat la paraula traïció, com si per dins fos buida. M'entrava per les orelles i allà es quedava, tap de cera, sense mai arribar al fons del fons. No ha estat fins avui. Surto en una pel·lícula. L'escena és tan semblant a aquella altra. M'han traït. Xisclo i me n'alegro, no de la traïció, sinó d'haver après que del que sento se'n diu haver estat traïda, que tinc un lloc al fons del fons on rebre la traïció, resseguir-ne els contorns i després oblidar-me'n, una mica més feliç que abans.